És com un secret. No ho sap la resta de València, però ves i pregunta. Si vas al barri que hi ha al costat de l'antic Hospital La Fe, pregunta que encara que les cases siguin irregulars, de diferents èpoques i no tinguin una estructura de cap tipus, tot el món allà ho sap. Viuen al barri de Tendetes. No hi ha dubte, el veïnat ho sap, però la resta de València no. Anem a destapar el secret de com és el barri de Tendetes. El barri de Tendetes és molt antic. Era un antic poblat, com el Calvari, prop del poble de Campanar. Però d'aquelles Tendetes ja no queda pràcticament res. Són els pobles a l'altra banda del riu, al costat del camí vell de Paterna, del camí de Burjassot. Podríem saber més del barri de Tendetes si llegirem un llibre dedicat al barri, escrit per Lorenzo Bastos, que es diu Este es mi barrio. Però potser per mantindre el secret del barri, el llibre no s'ha publicat. Lorenzo Bastos ha replegat la història del barri i només tenim un testimoni. Si anem al centre de persones majors de Tendetes, un centre molt digne, veurem un mapa del barri fet a l'any 1949 per el mateix Lorenzo Bastos, amb una gran nostàlgia de la vida de quan ell fou xiquet i el mapa fixat tu està al seu centre de jubilats. Tota una vida recordant un barri, per cert, que la resta de València desconeix. Podem pensar que la resta de la ciutat desconeix Tendetes amb un exemple clar. Si aneu al costat de l'Escola Oficial d'Idiomes, on hi ha prop una gasolinera, veureu com una xicoteta rotonda, on hi ha un portalet, un arc de rajola roja que era de l'antiga torreta de Tendetes. Però inclús hi ha la mentira allà de, primer, estar fora del barri de Tendetes i, segon, creure que és d'un molí de marxalenes. L'únic record històric que la ciutat coneix de Tendetes i és un desastre com ho coneguem. Potser siga per a mantindre el secret i no destapar sospites de que a poca distància hi ha un barri amb un gran orgull però sense ganes d'aparentar. Aquest barri és un barri de molta vivenda popular. Tant les VPO del costat de l'antiga Fe com el grup de vivendes de Sant Juan Bosco és el grup de vivendes de la Mare de Déu de l'any 1948, que són iguals i del mateix moment que les vivendes antigues de Sant Marcelí i les que foren construïdes i sortejades per l'església també a Patrais. Totes aquestes vivendes separades de la ciutat i totes preparades per a ser un barri pobre. Potser Tendetes estava destinat a ser un barri pobre, però no. Que estiga pegat al riu, en la riuada del 57, fou una desgràcia. Però avui està pegat al jardí més gran de València. Potser Tendetes tinga un exemple de com la vivenda de protecció oficial pot ser un lloc de dignitat i emancipació si està barrejada amb moltes coses. El prop, unes dependències de la Generalitat que estan al barri de Tendetes, amb grans edificis, acaben d'estrenar ara la nova Agència Tributària Valenciana, dirigida per Sònia Díaz. L'antic Hospital La Fe, ara tancat, la qual cosa va ser un colp molt fort per al barri, tant a nivell de comoditat per anar al metge com per als comerços del barri, ara es reposarà amb el futur nou centre mèdic Ernest Lluch. Qui no coneix el teatre i cines Flumen? Quan aneu als cines d'estiu més famosos de la ciutat de València, esteu al barri de Tendetes. Què dic cine? Ara al Flumen fan espectacles de tot tipus. Al Flumen Pati, al costat de l'escola Sant Juan Bosco, podeu veure la zarzuela de Luisa Fernanda, o l'espectacle dedicat a Conchita Piquer, o el Virgo de Vicenteta. Potser siga reviscuda la nostàlgia dels anys 50 que tenia l'escriptor del barri Lorenzo Bastos, la que també es reflexe a la programació actual del Teatre Flumen, que està al barri des de l'any 1958. La Falla, Avinguda de Burjassot Joaquim Ballester, que fa setmanes culturals en defensa del valencià, o la Societat Musical Tendetes, dirigida per una dona, Patricia Rosaleny, són mostres d'un barri que resisteix a ser un barri més, un barri vulgar de la ciutat. No. Tendetes és un secret per a descobrir, que la resta de la ciutat anem sense saber-ho, però que allà el veïnat guarda amb orgull una identitat que ens fa millor a tota la ciutat.